Els nens de P5 han treballat la Teresa Sabater. La Teresa Sabater escriu contes per a nens i nenes. Hem llegit molts contes de la Teresa Sabater. Nosaltres hem escrit un conte i es titula L'art de l'escola. No fa massa temps es va construir a Lleida una escola nova. Li van posar de nom La Mitjana. Estava situada molt a prop d'un bosc i això feia que les nenes i els nens d'aquella escola tinguessin curiositat i estimessin molt la natura. Entre tots els nens i nenes de P3, P4 i P5 van construir un petit hort on hi plantaven verdures i hortalisses que cuidaven molt. L'hort estava format per 8 palots que van pintar de color vermell, groc, blau i verd. A cada estació de l'any hi sembraven o plantaven aliments i plantes diferents. A la tardor, enciams, esqueroles, raves, espinacs i bledes. A l'hivern, maduixes, pastanagues, canonges, alls, cebes i patates. I a la primavera, tomàquets, mongetes, faves, cogombres i carbassons. Tots els nens i nenes anaven a l'hort amb les mestres, treien les males herbes, regaven la terra i observaven el creixement de les plantes. Quan l'escola es va començar a fer gran, les mestres van tenir la gran idea de construir un hort al terra. Així, els alumnes més grans de l'escola també podrien observar, treballar i aprendre coses de la natura. Fer un hort és una tasca difícil i es necessitava l'ajut de tothom, mestres, alumnes i famílies. Així va ser com es va començar l'aventura de fer de pagesos. Els alumnes de tercer són els que van començar a remenar i preparar la terra i fer els cavallons. A l'espai de l'hort dels grans es va plantar també una olivera que van regalar a les famílies dels alumnes de sisè. Treballar i tenir cura de l'hort necessita molt de temps i dedicació. Per això es va demanar a les famílies si algú els podia ajudar. I es va oferir el senyor Emili, que fins i tot els va ajudar a posar el rec, perquè durant les vacances escolars no es morissin les plantes. Un dia del mes de gener, mentre un grupet de nenes i nens de P5 regaven els espinacs i les bledes, Líria va dir en veu alta: Montse, a l'hivern fa molt fred i boira, a l'estiu fa molta calor i les plantes no creixen i es moren. Doncs haurem de fer alguna cosa. I si fem un hivernacle? Sí, quina gran idea! Com se fa un hivernacle? Sembla molt difícil. I dit i fet, la mestra va enviar un mail a la Montse i la Laura, les mares de l'Anna i l'Aina Díaz, i els va proposar col·laborar en el projecte, ja que totes dues són enginyeres agrícoles. I així va ser com la Laura i la Montse es van animar a ajudar-los a dissenyar i construir l'hivernacle en un dels palots verds. Entre totes i tots van fer una llista del material necessari i les mares el van anar a comprar. Mentrestant, els alumnes de P5 van començar a fer planter de tomaqueres, enciams, cebes, faves, pèsols i mongetes i a fer uns bonics cartells perquè tothom sabés què hi havia plantat. Quan tot va estar a punt, va començar la construcció de l'hivernacle. L'hivernacle té forma de caseta i li han dissenyat i fet 2 portes perquè es pugui regar i tenir-ne cura més fàcilment. Ha estat un projecte molt divertit i estimat i les nenes i els nens de P5 estan molt contents d'haver estat ells els creadors. I sabeu què? En tenen molta cura i a poc el planter està creixent i segur que tindrem una gran collita. I ha agradat moltíssim a tots els alumnes i famílies de l'escola. Conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat.